Hola, grufals i ratolins. Espero que estigueu tots bé. Mireu, avui vos proposo unes activitats per a fer en cartó reciclat. Mireu, la primera activitat és marcar uns rectangles i després retallar-los. I ens quedarà una cosa així. Després tenim així tires de paper, que hem d'anar passant. Amunt, avall, amunt, avall, amunt, avall. Veieu? Ara d'un altre color. Amunt, avall, amunt, avall. Veieu? Podem anar passant-les cap avall, cap amunt, cap avall, cap amunt. I poquet a poquet anirem com cosint. Després tinc uns altres trossets que he fet, quadrats, rectangles, i els he fet així uns tallets. I així podeu fer una escultura. Mireu, així tinc jo una que he començat. Mireu, vaig acabar-la. Vegeu? Poseu ahí pels trossets on heu fet els tallets. Podeu anar ficant els trossets de cartó. I podeu fer la vostra escultura. Podeu anar jugant a fer escultures. Després, en altres trossets que m'han sobrat, he fet palets llargs, curts, i puc fer lletres. Mireu, si poso esta i esta, tinc la P, P. Si li poso una altra, tinc la B, B. Després, si agafa estos dos, si agafa este i este, tinc la T, T, T de tambor. O si agafem este i este, tenim la U o la L. O si mireu, tenim estos, tenim així, agafem els curtets i tenim la F de fira. Si li posem un altre, tenim la E. En aquests trossets podeu anar fent moltes lletres. I després, al final, tinc una uera on he posat els números. Així està fins al número 12. Però si teniu fins al número 6, poso les fins al número 6. I després tenim macarrons i anem a posar tants de macarrons com toca. En el 1, un macarró. En el 2, 2 macarrons. En el 3, 3 macarrons. 1, 2, 3. Així fins al final. O, si teniu 2 daus, podeu tirar els daus i comptar els puntets. Ui, mireu. Tinc 1 i 6. Anem a comptar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Tenim que buscar el número 7, que el tenim així, i ficar-li 7 macarrons. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7 macarrons. Ja teniu un altre joc per a fer. Espero que vos hagin agradat aquests jocs moltíssim. Un beset ben fort. Adeu, grufals i ratolins.